Bona nit, benvinguts, benvingudes a la cerimònia de cloenda del 7è Brain Film Fest i a l'entrega del 14è Premi Soletura. Seran 5 dies de festival que aquest any s'han dedicat a les edats del cervell. Una edició que, com sempre, ha programat una programació, valgui la redundància, molt diversa, amb projeccions de cinema i moltes altres activitats que ens han permès fer un recorregut per les diferents etapes vitals de l'ésser humà i entendre com el cervell intervé en cadascuna d'aquestes etapes vitals de l'ésser humà. Així hem pogut explorar, per exemple, els límits de la intel·ligència artificial, hem reflexionat sobre la salut mental i com treballar-la, hem après que el nostre cervell biològic evoluciona al llarg de la nostra vida i que també podem aprendre a superar els nostres biaixos culturals per construir una societat molt més equitativa. Ciència, innovació, cultura i creativitat s'han fusionat un any més. Tot això ho hem pogut fer a través de 16 llargmetratges, 22 curtmetratges, 4 taules rodones, 2 conferències i 3 tallers. I de fet encara no hem acabat, ja que ens queda un dia més, el de demà, per seguir gaudint de moltes més activitats. 5 dies de cinema i ciència que són possibles gràcies a la Fundació Pasqual Maragall, impulsora d'aquest festival, amb la coorganització de Minimal Films. Us demanaria un fort aplaudiment per ells. Precisament perquè ens parli d'aquesta aposta, dono la paraula al director de la Fundació Pasqual Maragall, el doctor Arcadi Navarro. Molt bona nit a tothom. Gràcies per ser aquí en un dia en una setmana tan plena d'emocions. Per mi mateix ha estat molt emocionant aquesta tarda, perquè com que hi havia un embús, l'Helena em deia fa un moment que havia d'allargar el discurs. I per una persona xerraire com jo, això d'allargar el discurs sempre està molt bé. Però no patiu, no fa falta, perquè ja tenim aquí a tothom que hem de tenir aquí, ja ho veureu, i podrem complementar totes aquestes emocions. Ja és el meu quart any, el quart any que des d'aquest faristol m'adreço a tothom per expressar l'agraïment de la Fundació Pasqual Maragall i el suport de la Fundació Pasqual Maragall en el Brain Film Fest. L'agraïment no només als organitzadors del Brain Film Fest, sinó a tothom que hi contribueix. Aquest any voldria fer-ho d'una manera diferent, perquè és que és el millor festival, aquest 7è és el millor que hem tingut mai. No només quant a contingut, sinó també quant a assistència. I és que és veritat, perquè és que hem tingut més ajuda que mai. I amb tantíssimes persones ajudant, era impossible que no sortís la millor edició que mai. I això a mi m'emociona molt. I com explicava l'altre dia, a vegades ens equivoquem. I jo crec una mica que des de la Fundació Pasqual Maragall doncs poder ens hem equivocat una miqueta. Nosaltres som una fundació de caràcter científic i estudiem el cervell. I és clar, és molt temptador pensar que fent ciència amb el cervell, la ciència és una activitat purament racional. És molt temptador pensar cervell igual a raó. I això no és veritat. El cervell, no pas el cor, el cervell és l'òrgan de les emocions. Els humans tenim cervell perquè som animals racionals, però també som animals profundament emotius. I és amb aquest festival que la Fundació Pasqual Maragall aprèn 2 coses. La primera, que cervell i emocions van extremadament vinculats, raó i emocions van extremadament vinculats en el cervell. I la segona, i això és extremadament important, i per això hem de donar molt les gràcies, la segona és que és la cultura l'eina principal de canvi, perquè la raó i les emocions estiguin perfectament sincronitzades, perfectament integrades, per poder fer la ciència que cal per solucionar les demències i, mentrestant, aplicar totes les emocions i totes les nostres capacitats per donar suport a les famílies que les pateixen. Aquest festival, per nosaltres, per mi personalment, ha estat una gran lliçó durant aquests 4 anys de com, a través de les eines culturals,
hem de ser capaços de canviar el món. Per tant, gràcies a tothom, gràcies a la casa que ens acull, al CCCB, gràcies a tot l'equip de la Fundació Pasqual Maragall, gràcies a l'equip de Mínim Malfims, gràcies singularment a l'Helena, que és una força de la natura. Gràcies absolutament a tothom per la feina que s'ha fet fins ara, però com repeteixo sovint, gràcies sobretot per la feina de cultura, de raó, de ciència i d'emocions que farem en el futur. Moltíssimes gràcies. Gràcies al doctor Navarro i ens hem de felicitar tots plegats, com deia el doctor, perquè aquesta edició ha plegat més públic que mai i això clarament és un bon símptoma. Moltes gràcies de nou a la Fundació per continuar amb la seva tasca de divulgació científica i sensibilització social. Un agraïment que també volem fer extensiu a les institucions i entitats públiques i privades que donen suport a aquest festival. Des de la Generalitat, els ajuntaments de Barcelona i Mollet, la Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia, l'Acadèmia de Cinema Català o la Universitat Ramon Llull Blanquerna, i no cal dir-ho, aquesta casa, el CCCB, que és qui ens acull i acompanya a fons durant tots aquests dies. Sense ells això no seria possible. Un agraïment també als mitjans oficials de comunicació d'aquest festival, Ràdio Televisió Espanyola, la Corporació Catalana i BTV. Us demanaré també un fort aplaudiment. Bé, ara ja falten poques hores per tancar aquest festival i és un bon moment ja per començar a fer-ne balanç del que ha estat aquesta edició, que, com sempre, cada edició deixa moments irrepetibles, moments molt especials. Però perquè ens parli de l'edició d'enguany, demanem també que pugi a l'escenari l'Albert Soler, director artístic d'aquest festival. Bona nit una altra vegada. Gràcies, Arcadi. A més, ens hem vestit gairebé igual i no és cap uniforme del Brainfield Festival, no patiu. Gràcies, Anna, també. Com bé dius, tanquem una nova edició amb la satisfacció d'haver viscut grans moments. Vam arrencar amb l'emotiva entrega del Premi Especial a la Maite Alberdi, la cineasta xilena, que tot just venia de la cerimònia dels Oscars. Vam continuar els dies següents amb sales plenes, un dia rere l'altre, per veure històries màgiques, moltes de ficció, però també moltes de la no ficció, del món documental i històries reals. Hem connectat 600 adolescents amb el món del cervell, gràcies a la gala Neuroart i a la seva nova secció adreçada a escoles. Hauríeu d'haver vist els centenars de joves que van venir a parlar amb el youtuber Brianator, que estava a Almeria, i jugant a un videojoc Inner Ashes on el protagonista té Alzheimer. Gràcies també a l'Álvaro Longoria, no sé si està aquí, que va venir el seu director, que ens ha acompanyat aquests dies i que a més ha participat en altres activitats. Hem organitzat una intensa sessió sobre la gestió emocional dels actors de la Societat de la Nieve, que va acabar amb la visita inesperada del director del film, Juan Antonio Bayona, i vam haver de passar fins i tot seguretat perquè hi havia un actor de la Societat de la Nieve i moltes adolescents que volien arribar fins a ell. O sigui que hem tingut un moment Beatles, diguem. Hem viatjat al futur, a l'espai, a la memòria, al passat i al present. Hem vist obres premiades als millors festivals del món. Hem parlat de tot, d'identitat sexual, d'envelliment, de problemes específics de cada generació. I hem pogut parlar directament amb alguns i algunes dels seus creadors i protagonistes. Hem estrenat per primera vegada una competició de llargmetratges que s'ha afegit a la ja clàssica competició de curtmetratges i amb la que volem seguir celebrant el nou talent que posa al punt de mira de les seves creacions en les emocions i les condicions del cervell. Ben aviat podrem saber qui ha estat el guanyador o guanyadora de cadascuna d'aquestes competicions. En total heu estat més de 3.500 els espectadors que heu triat formar part presencialment d'aquesta edició. Una xifra que ens fa especial il·lusió perquè inclou públic de totes les edats i amb interessos molt diversos. I és que el Brain és cada cop més universal.
Vull agrair especialment, i ja ho ha dit l'Arcadi, però és veritat que l'equip que ens ha acompanyat, aquest festival es podria dir de moltes maneres. Tenim alguns de les persones que ens acompanyen des de l'inici, el Didier Montoya, que algun dia li podríem posar Didier Film Festival a aquest festival, perquè és el que es veu a les pel·lícules, que les selecciona... Podríem posar el nom de cadascun de les persones que heu acompanyat, a l'Helena Sobirà, òbviament, com a directora, que ens omple d'energia, a la Naila, a la Clàudia, al Ramon, a la Núria, a l'equip de comunicació, Anna i Laia, si heu aconseguit que un petant com jo entengui la diferència entre un reel i una story d'Instagram, i em sembla que us mereixeu molt més que un premi. I, sobretot, a les desenes, com deia, de voluntaris que un any i l'altre ens acompanyeu, i des de la Fundació Pasqual Maragall i també des d'altres àmbits que feu possible que la maquinària funcioni, que tot estigui al seu lloc i que totes les pel·lícules i les activitats estiguin funcionant com un rellotge. No vull acabar sense abans donar les gràcies, doncs, no només a l'equip, però sobretot, i jo crec que qui sobretot es mereix un gran premi especial, sou vosaltres, sou el públic, que ens acompanyeu a cada sessió. Us vull aplaudir jo, us vull fer aquest aplaudiment. I bé, ara deixem pas al palmarès, que jo crec que és lo important, i després tindrem ocasió de veure un film extraordinari i de veure'ns tots, de fer comunitat, que d'això es tracta, d'aprendre junts i fer comunitat. Moltíssimes gràcies. Un vídeo que vam de veure que complementava les paraules de l'Albert Soler. Moltes gràcies, Albert, que de manera molt concreta, molt concisa i breu fins i tot, ens ha resumit moltes de les activitats i de les projeccions que s'han fet ja en aquesta edició del Brain. Ha arribat, també ho deia l'Albert, ara arriba el moment, els moments d'aquesta nit, que són els lliuraments dels premis d'aquesta edició. Així que donem pas a l'entrega dels Premis Soler Tura del Brain Film Fest 2024, uns premis que han atorgat dos jurats. També moltes gràcies per la vostra col·laboració i la vostra feina, a qui volem agrair tota aquesta participació. Gràcies a en Josep Maria Pou, Imma Aguilar, la Glòria Oliver, la Samantha Villar, per visionar i valorar els llargmetratges. També a l'Agustí Argelic, la Carla Rubio i l'Eduard Batllori per fer-ho amb els curtmetratges. Un fort aplaudiment per tots ells.
El primer guardó d'aquesta nit és el Premi Soletura al millor curtmetratge de l'edició 2024, dotat amb 1.500 euros i una estatueta del festival. Per fer-ne entrega tenim, a qui li demanem que pugi a l'escenari, la Carla Rubio, membre del jurat. Bona nit, moltes gràcies. Primer de tot, dir que parlo en nom de tots els membres del jurat, de l'Eduard i l'Agustí, que no han pogut ser aquí. I el primer que volíem fer és agrair a l'organització la confiança en nosaltres com a jurat. La veritat és que ha estat una tasca fantàstica. Així que moltes gràcies i enhorabona a tots els participants, perquè la veritat és que ha estat molt difícil. El primer que volíem dir com a jurat dels curtmetratges del Brain Film Fest 2024 és que hem valorat molt positivament la varietat temàtica i formal de totes les candidatures i sobretot la seva alta qualitat, ja que, com he dit, ens ha suposat un gran repte. Per això hem basat les nostres valoracions en una combinació de criteris. Primer de tot, hem valorat tant els criteris artístics com la rellevància social de les temàtiques i l'impacte que les diverses experiències filmades han tingut en el cervell dels seus protagonistes. Seguint aquests criteris, doncs, hem valorat especialment l'originalitat d'un dels curtmetratges, tant per la seva qualitat cinematogràfica com per mostrar, a través de vivències, l'impacte que deixa, de per vida, en la salut mental, el trauma provocat pels abusos sexuals infantils. És per això que els membres del jurat proclamem com a guanyador de l'edició d'enguany el curtmetratge Set 11 Cuarzo del productor i director Dani Ortiz. Recull el premi Daniel Ortiz. Recull el premi Daniel Ortiz. Per aquí? Hola. Wow, estoy súper emocionado. Bona nit, antes de nada. Wow, estoy hasta nervioso. Bueno, antes de nada quiero agradecer al festival, a su comité de selección y sobre todo al jurado. Es que estoy súper emocionado, no sé, yo de estar tan emocionado, la verdad. Wow. A ver si soy capaz. Nosotros cuando empezamos a investigar esto nos quedamos completamente sorprendidísimos porque descubrimos unas cifras que en España y en países del primer mundo no dábamos crédito que estaba pasando. Entonces, esa fue la razón y la motivación por la que hicimos este proyecto. Y es que, mientras que los medios de comunicación nos están contando día sí, día también, sobre el abuso sexual en la infancia, sobre todo, lo dedican no llega al 5% de lo que ocurre, ¿no? Porque se producen en los desconocidos de las víctimas. Bueno, estos son pues, las violaciones grupales, las que encuentran a través de las redes sociales. Y luego también en la siguiente categoría de porcentajes nos sorprendió muchísimo porque entre un 10 y un 15% digamos que están los conocidos de las víctimas. Y estos son pues, un vecino, un profesor, un entrenador de cualquier disciplina deportiva o la iglesia. Juntos ni siquiera llegan al 20% de todos los abusos sexuales en la infancia. En más del 80%, cuando nosotros hicimos este trabajo, los datos son del 2021 y 2022, y son datos oficiales a través del Ministerio del Interior y del Laboratorio de la Infancia, en más del 80%, en nuestro caso era casi el 86%, que nos parece una barbaridad. Ahora se ha reducido un poquito al 83%, según el último informe, que fue en noviembre, y lo saca además Save the Children, y es que en ese porcentaje tan altísimo se produce en el núcleo familiar directo. Y esto estamos hablando de un padre, de un abuelo, de un hermano y hasta incluso de una madre, cosa que a nosotros nos explotaba la cabeza.
También es cierto que en el 83% son hombres y en el 17% son mujeres. Entonces, claro, esto es un poco, al final, cuando haces un trabajo como este, el cine, que es entretenimiento y que disfrutamos todo, pero también tiene un poder de transformación. Y el título, además, es un poco, era una metáfora, porque el cuarzo, después del feldespato, es el mineral más abundante que hay sobre la corteza terrestre. Es el mineral más abundante que hay en la faz de la Tierra, y estando aquí en Montjuïc o te vas, digamos, a cualquier parte de Cataluña y te pones a cavar en el campo, en la montaña, y vas a encontrar diferentes tipos de piedra y de minerales, y también vas a encontrar el cuarzo. Eso ocurre en Málaga, que es de donde yo soy, en Andalucía, en Argentina, en Australia. Y a modo de metáfora es porque está entre nosotros de una manera oculta, y es gracias a este proyecto y gracias a proyectos que sean valientes a la hora de denunciar esto que realmente estamos padeciendo, porque creo que realmente es una lacra, es un cáncer que padecemos en la sociedad, que la única manera de poder erradicarla, en este caso, es un esfuerzo y una ayuda de entre todos. Entonces, bueno, quiero dedicar esto a María, a Noemí, a Paco, a Antonio, a Alan, a Isabel, a Mari Carmen, a todas las personas que hemos conocido. Finalmente elegimos a 3 para hacer este corto, y ahora estamos trabajando en el largo documental, y quiero dedicarle a todas esas personas que son anónimas, a toda la parte institucional que también hace un labor y un trabajo enorme desde las asociaciones, o en nuestro caso el Servicio Andaluz de Protección a las Víctimas de Abuso, la propia Unidad Especial de la Policía Nacional, que hacen un esfuerzo y un trabajo anónimo, brutal, para tratar de poner, digamos, que dar un golpe en la mesa y tratar de poner a estas personas a buen recaudo. Entonces, sobre todo, va dedicado a todas esas personas que alguna vez le robaron la inocencia. Gracias. Muchas gracias, Daniel. Gracias, Daniel. Felicidades, enhorabona. El següent premi de la nit és el Premi Soler-Tura al millor llargmetratge, dotat amb 3.000 euros i una estatueta del festival. Per fer-ne entrega, comptem amb la presència aquí a l'escenari, d'aquí un no res, un moment, de l'Imma Aguilar, directora de la FECIT i membre del jurat de llargmetratges. Molt bona nit, moltes gràcies a totes les persones que fan possible aquest festival magnífic. En primer lloc, abans de dir quina és la pel·lícula guanyadora del Premi Soler-Tura al llargmetratge, sí que ens voldria dir, en nom de tot el jurat, de Josep Maria, la Samantha i la Glòria, que els membres d'aquest jurat de llargmetratges hem considerat que hi ha un llargmetratge que per la seva màxima afinitat amb la missió i la qualitat artística del festival és mereixedor d'una menció especial per part del jurat. Es tracta del documental Mentre siguis tu, l'aquí i ara de Carme Elias, dirigit per Clàudia Pinto. Creiem que tant per la valentia de la Carme de compartir públicament el seu procés, per la qualitat artística del documental, impresa gràcies a la direcció impecable de la Clàudia Pinto, Mentre siguis tu, és una peça extraordinària que contribueix singularment a la difusió i al coneixement de la malaltia de l'Alzheimer. I ara sí, els membres del jurat dels llargmetratges volem expressar també, en primer lloc, la nostra satisfacció amb la qualitat i la varietat de les pel·lícules. Ha estat una experiència realment enriquidora. També ha estat tot un repte posar en comú i valorar aspectes molt diferents com la qualitat artística o l'impacte social de la temàtica o la forma de transmetre determinats valors. Però el jurat ha estat unànimement d'acord en que una de les propostes destaca especialment per la gran interpretació de la seva protagonista, la qualitat cinematogràfica i el guió, així com la diversitat i transcendència dels temes socials i cognitius que tracta la pel·lícula. És per aquests motius que els membres del jurat hem decidit que el guanyador del Premi al millor llargmetratge Brain Film Fest 2024 és la pel·lícula Silver Haze, de la directora Sasha Pollack.
Premi Teresa Eulàlia Calzada, vídua de Jordi Soler Tura. La directora, com dèiem, d'aquest llargmetratge és Sylvia Hayes, de Sylvia Hayes, el llargmetratge, és Sasha Pollack, una directora de cinema neerlandesa que ja ha obtingut molts reconeixements internacionals des que va debutar amb Heaven el 2011. En aquesta pel·li ens apropa a una realitat punyent on la salut mental i la venjança s'entrellacen. Sasha Pollack no ha pogut ser aquesta nit aquí, però ens ha volgut deixar testimoni del seu agraïment. Hello, Brain Film Fest in Barcelona. Thank you so much for the award. It means a lot. Silver Haze is a very personal film based loosely upon the life of Vicky Knight, who plays Frankie. We both really want to thank you. It means a lot. Gràcies, Sasha. El darrer premi que atorgarem és el Premi del Públic, assistent a les sales, que ha votat els 8 llargmetratges a competició. S'han recollit milers de vots, que han acabat decidint una sola pel·lícula guanyadora. Per fer entrega d'aquest premi contem amb 2 integrants del jurat dels llargmetratges, la Glòria Oliver, gerent de la Fundació Pasqual Maragall, i la periodista Samantha Villar. Bona tarda a tothom. Deixeu-me dir una coseta com a membre del jurat, i és que participar en aquest festival ha estat una experiència molt especial, no només pel nivell de les pel·lícules, que ha estat realment extraordinari, sinó també per poder participar d'un esdeveniment que té com a objectiu i interès principal el que segurament comparteix amb bona part del públic assistent, que és posar el focus en el cervell i la ment, en allò que som, en com ens veiem i ens mostrem, què conforma la nostra identitat, la nostra consciència i què la fa variar, en què esdevenim en les experiències que vivim o amb les malalties que patim. Compartir aquest interès amb el públic és realment molt especial i per això és un honor anunciar que el públic de la 7a edició del Brain Film Fest ha atorgat el seu premi a Mentre siguis tu, l'aquí i ara, de Carme Elias, de Clàudia Pinto. Recull el premi Carme Elias. Moltes gràcies, ja no us ho diré aquí. Sí, a veure. Bé, és un honor rebre aquest premi. No oblidaré mai que va ser en aquesta casa que vaig trobar la força necessària per explicar públicament el que m'estava passant i posar a la fi nom a aquesta malaltia. La Clàudia, la directora de la pel·lícula, i jo, feia 2 anys que havíem començat el rodatge. Mentre siguis tu, ha estat un regal que m'ha ajudat a sentir-me viva, feliç i acompanyada al llarg del procés del rodatge. I ara que la pel·lícula és vostra, m'emociona molt saber que l'heu escollit per regalar-la al públic. En nom de la Clàudia i meu, moltes gràcies pel vostre acompanyament i la vostra dedicació, de tot cor. Gràcies.
Felicitats, enhorabona a tots els guanyadors, guanyadores, a totes les premiades, premiats. Hem arribat al final d'aquesta 14a edició del Premi Soletura i abans de passar a la projecció és el moment de fer la foto de família. Així que us demanaríem a tots els que heu rebut guardó que, sisplau, vingueu a l'escenari a fer-vos aquesta foto i els membres del jurat també. Una vegada més, felicitats a tots. Alguns també als jurats, per exemple, per tot l'esforç que han fet a l'hora de visionar i sobretot triar, que sempre és una tasca molt complicada, molt difícil. Bé, arriba el moment de veure la pel·lícula de Cluenda d'aquest festival. Però abans de posar-nos còmodes per veure la projecció, us he d'avisar que al final de la pel·lícula hi ha preparat un petit refrigeri al vestíbul. Per tant, en els títols de crèdit no cal que anem de pressa i vulguem escapar-nos tots, que tenim temps de fer una copa, retrobar-nos i poder parlar entre nosaltres. Anem ara sí a parlar del que veurem a continuació. És un documental que s'estrena a Espanya i que abans ja s'ha estrenat mundialment al Festival de Sundance. És una peça que ens endinsa en el món sempre molt complex de la NASA per mostrar-nos una cara molt més íntima i emocional, sobretot, dels astronautes. Per presentar-nos The Longest Goodbye ens acompanya el seu productor i guionista Nir Saar. Please, Nir. Aquí tenim a la Marta Varela, que farà la traducció fantàstica de l'anglès de Mr. Nir, a qui li donem la benvinguda. Welcome to Barcelona, welcome to Brain. Hello. I gràcies, Marta, com dèiem, per la traducció. Li hem de demanar al Nir que faci pauses per tal que la Marta pugui fer la seva feina correctament. Molt bé. La primera pregunta que li voldríem fer al Nir és que fins ara a pel·lícules i documentals que hem vist sobre astronautes hem vist més la preparació a nivell físic d'aquests astronautes, però no ens hem endinsat tant en la preparació emocional o psicològica d'aquests astronautes. D'on va sorgir la idea de fer aquest documental des d'aquest punt de vista? Thank you for the question, first of all, and for the festival for inviting me. We had an opportunity, the director of the film, to go to Johnson Space Center in Utah, in the States. And the idea was to do maybe something with the mission to Mars. But as you said, there are many films going through the challenges of the physical challenges and the endurance and logistics and radiation and all of that stuff. So we were quite skeptic. But then when they made like the tour, which they kind of do to everyone who gets to do it, they said, yeah, and we also have this like department and they have psychologists, but don't call them psychologists. They go by different name. So we were immediately intrigued by that. So they called them the BHP department. It's the Behavioral and Health Performance Department, which is a wash-up name for basically psychologists.
who are entitled to keep astronauts mentally stable in space, basically not to go crazy and open the window as they go to Mars. Yeah, and since then we kind of opened some doors there. It wasn't easy. It took, I think, overall it was like almost 5 years making the film, but yeah, that was the initial trigger. Yeah. Primer de tot, moltes gràcies per la pregunta i moltes gràcies també al festival per convidar-me. Doncs el que va passar amb la pel·lícula és que vam tenir l'oportunitat d'anar a visitar el Johnson Space Center, una base de la NASA a Utah, als Estats Units, i el que teníem en ment era fer una pel·lícula sobre la missió a Mart. Però, com has dit, ja hi ha moltes pel·lícules que tracten sobre la preparació física, la resistència, aquesta mena de reptes, els reptes també logístics pels quals s'han de preparar els astronautes, llavors no ens acabava de fer el pes. Llavors allà, quan vam fer la ronda i vam conèixer tota la gent que treballa a la base i que ajuda a preparar els astronautes, ens van dir, a l'Ido, el director de la pel·lícula, li van dir, i aquí també tenim un departament, el departament dels psicòlegs, però no els hi diguis així. És el departament BHP, el departament BHP de comportament, salut i rendiment, que bàsicament és una forma de dir psicòlegs sense haver-ho de dir. I això, evidentment, ens va deixar intrigats. I bàsicament és gent que s'encarrega de la preparació mental dels astronautes perquè puguin estar estables mentalment i no es tornin bojos i obrin una finestra i acabin morts a Mart. I a partir d'aquí és d'on ens va sorgir tota la idea del documental i no va ser fàcil, vam filmar durant uns 4 anys, vam haver d'obrir moltes portes, però va ser el nostre punt de partida. No sé si això canviarà a partir d'ara els patrons, diguéssim, de preparació per als astronautes en futures expedicions. Just a correction, it's in Houston, Texas. Okay. Utah is another facility which they have, and you'll see they have a Mars simulation facility. So obviously they have many places, but the center which I talked about is in Houston. So the question, remind me? Yes. Oh, yeah, okay. So, yeah, I don't think we are pretentious enough to think that the film alone would change, the way they discuss or, do this like mental issues with astronauts. But we did recognize by making the film kind of a shift in paradigm in NASA. And it's quite interesting. The film touches it a little bit, but basically during the Mercury program and the Apollo program, NASA basically, they were looking, there were like a quick and dirty missions, right? Like you drive the spaceship, you land on the moon, and you go back, and it's all like 4 days. And then when the ISS, the International Space Station, became a thing, and for many years they kind of noticed that they need different qualities, like a different breed of astronauts. And it took time, because all astronauts, they used to be test pilots, they came from the Navy and the Air Force, so they had a kind of mentality, like a very like macho-like mentality. And nowadays they are looking for something a bit different, because the missions are getting longer and longer, and they see that the challenges are actually quite the opposite. Stuff like sensory monotony, doing the same thing every day. For example, as they go to Mars, it's going to be like 8 months in like a small car-size vessel, and they would not have a lot to do, basically, because this is like remote control from Earth. So they need different kind of people. So the younger astronauts are more willing to speak about stuff, but you have to ask the right questions. And some of the astronauts that you will see in the film, we're happy to say, they open up actually quite easily, because they're not used to people asking them anything besides like, colonizing Mars and like how hard it is and performance. And then when you ask them like about personal question or intimate question or like solitude, it's like they're really eager to speak about that. And then there was also COVID, which kind of changed, especially in the US. They actually put astronauts on CNN to share
experiences about being socially isolated and the training that they go through. So I think they're much more open to speak about it right now. Primer de tot, una correcció, el Johnson Space Center no està a Utah, està a Houston, Texas. La base de Utah és una altra que, per suposat, la NASA té moltes bases. I sobre la pregunta, doncs no som tan pretensiosos com per pensar que només amb la nostra pel·lícula canviarem la forma de funcionar de la NASA. Però sí que mentre fèiem el documental vam ser testimonis de com anava canviant el paradigma i crec que és molt interessant i que es pot veure una mica al documental. Bàsicament partíem de les grans missions com el Mercury i l'Apollo, aquests programes en els que es tractava de missions d'anar ràpid, de ser molt durs, arribar a la Lluna en 4 dies tornar, i això ha canviat moltíssim. Amb l'Estació Espacial Internacional, amb els canvis que hi ha hagut del tipus de missions, ara són missions més llargues i cal una nova generació d'astronautes que puguin fer front a dificultats completament oposades. És a dir, en lloc d'anar ràpid, el que necessiten és estar acostumats, per exemple, al que anomenen monotonia sensorial, a fer el mateix cada dia durant molt de temps. Crec que el viatge a Mart serà com d'uns 8 mesos en una nau de dimensions molt reduïdes, en el que a més tindran poca cosa a fer perquè estarà controlada remotament. Per tant, han de preparar-se per això, aquesta nova generació d'astronautes. I aquests astronautes més joves sí que estan disposats a parlar de salut mental, perquè abans el que teníem era sobretot pilots que venien de les forces navals i aèries, de les forces de l'exèrcit dels Estats Units, i tenien una mentalitat molt més de mascles. I ara, en canvi, estan més disposats a parlar de coses com la salut mental si se'ls hi fan les preguntes adequades, perquè estan acostumats a que els hi facin entrevistes i ens parlin sobre la colonització de Mart, sobre els reptes, el rendiment, però si els hi preguntes per coses més íntimes, com fan front a la soledat, doncs hem trobat que realment estaven disposats a parlar i que els hi agradava que els hi fessin també aquestes preguntes. I crec que també la pandèmia de Covid, als Estats Units especialment, ha ajudat molt, perquè portaven els astronautes a la televisió, a la CNN, a parlar de com fer front a l'aïllament, i això ha ajudat també a que canviés el paradigma. Thank you very much, Nir. Gracias. And I'll be after the screening around if you want to ask questions. Thank you very much. Ens trobarem doncs al vestíbul tots plegats. És el moment de veure aquest documental, que és aquesta pel·lícula de Cluenda, The Longest Goodbye, dirigida per Ido Mizrahi.